vespre, siguin tots benvinguts. Bé, doncs no el robaré gaire temps, només dic que aquesta és la primera de les conferències d'aquestes vetllades filosòfiques que enguany van dedicades al mite. Aquestes vetllades són organitzades pel Patronat d'Estudis Osonencs, que és la institució que té la seva seu en aquest temple romà, que és on ens trobem ara mateix. Només unes paraules d'agraïment per les institucions que han fet possible aquest cicle, a part del patronat, que són l'Institut Superior de Ciències Religioses de Vic, l'Institut Ramon Muntaner i també la Universitat Internacional de Catalunya. Així doncs, sense més preàmbuls, passo la paraula al doctor Toni Selles, que ens presentarà el ponent d'avui, el doctor Josep Olives. Així doncs, tenen la paraula. Moltes gràcies, Abel. Bona tarda a tothom. Permetin-me començar amb un agraïment al Patronat d'Estudis Osonencs per aquest cicle que en fi, d'entrada ja es presenta sumament interessant i també per donar-me l'oportunitat de fer la introducció d'aquesta primera sessió que porta per títol L'encarnació del mite i especialment del conferenciant, el doctor Josep Olives. Els ho agraeixo sincerament perquè per a mi és un privilegi i és un honor. Certament els he de dir que em generava una certa inquietud haver de fer aquesta introducció, haver de presentar una persona a qui considero referència, mestre i amic, per això ho porto escrit, certament. No ho dic tant pel coneixement que tenim de fa anys amb en Josep, o per l'estima personal, sinó pel repte de trobar les paraules adients per introduir-los una figura de la singularitat d'en Josep Olives, perquè, entre altres coses, això em porta a intentar sintetitzar una trajectòria i un pensament i un intel·lectual que és difícilment sistematitzable. Però provaré, si més no, d'apropar-m'hi amb la finalitat bàsica de donar-los una mica de context previ a la conferència que escoltarem a continuació. Per fer-ho, puc recórrer d'inici, per exemple, a l'entrada sobre Josep Olives Puig a l'Enciclopèdia Catalana, que diu això: llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona, 1968, amplià estudis a l'École pratique des hautes études de París, on obtingué la maîtrise en Sociologia i Urbanisme, 1971, es doctorà en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona, el 1974, fou professor de la Universitat Ramon Llull, de la Universitat Pompeu Fabra i, finalment, de la Universitat Internacional de Catalunya, on fou degà de la Facultat d'Humanitats de 1997 a 2008. Universitat on esdevingué catedràtic d'Antropologia i Pensament, Història del Pensament. La seva principal línia de recerca ha estat la teoria sociopolítica fonamental basada en la recuperació del pensament humanista, polític i cosmològic del pensament antic amb la finalitat d'aplicar-la a la comprensió de la naturalesa humana i de l'ensenyament de les humanitats. Ha publicat diverses obres, entre les quals La ciutat cautiva, ensaios de teoria sociopolítica fonamental de 2006, que és una obra que compendia el pensament i la figura intel·lectual de Josep Olives. La seva trajectòria inclou també, per si no ho saben, haver estat guionista i director de la cerimònia d'inauguració dels Jocs Olímpics de Barcelona, 1992. Aquest text que els he llegit i que correspon a l'Enciclopèdia Catalana ens dona una informació que és certa, però permetin-me uns minuts recórrer la pròpia experiència per aprofundir una mica més en aquesta introducció. Vaig conèixer Josep Olives més o menys a principis dels 2000. Jo llavors era un periodista que s'havia passat uns quants anys a les trinxeres de la professió, especialment al camp de la ràdio, i que es posava en contacte a poc amb el món acadèmic i explorava la via del doctorat. Per circumstàncies de la vida, vaig anar a parar a la Universitat Internacional de Catalunya i vaig matricular-me a les assignatures del programa de doctorat. Una d'elles la impartia Josep Olives, que llavors era el degà, com he dit, de la Facultat d'Humanitats. Per arribar al seu despatx, recordo, calia creuar un passadís amb estanteries plenes de llibres i més concretament de desenes d'exemplars de la col·lecció Bernat Metge. I en entrar al seu despatx, més llibres, papers, documents, i aquella figura d'aspecte socràtic i que només prendre la paraula ja t'adonaves de la seva saviesa. En les primeres trobades em sentia, he de dir-ho, una mica sobrepassat fins i tot. Però clar, el fet és que la humanitat, la bonomia i la calidesa d'en Josep era tan gran com el seu coneixement, la seva trajectòria i la seva cultura, i ràpidament doncs em vaig sentir molt acollit. En aquella assignatura de programa de doctorat vaig fer una aplicació dels plantejaments del periodisme de pau de Johann Galtung al moviment zapatista de Mèxic i vaig adonar-me de seguida de la transversalitat del pensament de Josep Olives.
Una persona que tenia la capacitat de portar la seva mirada humanista a qualsevol disciplina. En el meu cas, el periodisme. De fet, ell ja ho havia posat de manifest a la Universitat Internacional de Catalunya amb la creació d'una assignatura, Pensament, que era un intent de sistematització acadèmica de la seva concepció de les humanitats. Aquesta assignatura, Pensament, era un regal per als estudiants i el fruit del llarg camí que Josep Olives havia anat recorrent i construint durant anys. Un recorregut en què fusiona disciplines i tradicions des de l'ecologia urbana, la sociologia política, les humanitats, els estudis tradicionals, l'hermenèutica simbòlica, els estudis clàssics des de la mirada renaixentista, així com els clàssics del cristianisme, el budisme, l'hinduisme o les tradicions de l'extrem orient. Impartida de manera transversal a diferents facultats, l'assignatura de Pensament esdevé una via de transmissió i també de formació a través del Seminari de Pensament del Departament d'Humanitats de la UIC, on es desenvolupa el que Josep Olives anomena teoria sociopolítica fonamental, i que és una aproximació a les humanitats que parteix de l'antropologia i la història del pensament i ofereix una via de coneixement holístic, en sentit clàssic. Per això és, crec, rellevant, i intentaré ser breu endinsar-nos, en la concepció de les humanitats en Josep Olives. Per ell, les humanitats es refereixen directament a l'home en el sentit més universal. Impliquen l'afirmació de la dignitat humana. Ens ensenyen a recordar el lloc central que té la persona humana dins de tot el sistema social i polític. I una de les principals maneres d'afirmar la dignitat humana és la llibertat, però no només en aquell sentit material i exterior, sinó sobretot en el sentit humà més genuí, aquell implícit en el lema crístic que diu «la veritat us farà lliures». En paraules d'Olives, és humà ésser lliure i la llibertat s'aconsegueix amb la recerca de la veritat. I aquesta recerca és el nucli de les humanitats perquè, al cap i a la fi, ens porta a l'autoindagació. Així constava, de fet, a l'entrada de l'oracle de Delfos, «Coneix-te a tu mateix i coneixeràs el món». Així doncs, aprofundint el coneixement de la persona, d'on mateix, a qui rau, el conreu de les humanitats, segons Josep Olives. Aquest és un enfocament de les humanitats que ha florit al llarg de la història de la humanitat, especialment en períodes de crisis de civilització, com l'actual, per exemple. Com ha estudiat, escrit i explicat Josep Olives, aquestes humanitats floreixen, per exemple, al final de l'antiguitat greco-romana-egípcia i també quan es descompon la cristiandat medieval. Unes humanitats que se centren en l'autoconeixement, o millor encara en el coneixement del si mateix, i que ho fan a través d'una síntesi de mètodes i coneixements provenients de diferents llengües, civilitzacions i tradicions espirituals. Per Olives, les humanitats així concebudes actuen de pont entre Orient i Occident, entre ateus i creients, transcendeixen la separació de ciències i lletres, unifiquen punts de vista aparentment contradictoris, perquè ens obren a un coneixement que va més enllà de la lògica. Les humanitats apunten allò veritablement universal de l'ésser humà, i són diverses, polifacètiques. I avui en Josep Olives ens parlarà del mite. En aquesta concepció de les humanitats, els mites són una de les vies a través de les quals se'ns va revelant allò que no té nom. Ens ajuden a sortir del somni, que diria Plató. Han estat i són una via de transmissió d'un coneixement profund, de generació en generació. Compte perquè podríem pensar que el mite és bàsicament una narració, una història, i de fet són històries fascinants. Però aquest és el risc que tenen, també ens hi podríem quedar fascinats, fascinades, enganxats. Però són narracions simbòliques, segur que en Josep en parlarà. Narracions que fan de pont entre allò visible i allò invisible. Formes per apuntar allò que no té forma. L'hermenèutica simbòlica, tal com l'empra Josep Olives, ens permet interpretar-los i encarnar-los. La ponència d'avui porta per títol Encarnar el mite. Bé, acabo. El conreu de les humanitats és, doncs, un camí per relligar-nos amb nosaltres mateixos, amb allò més profund. I això sovint requereix d'una iniciació, d'un mestratge. Personalment, puc dir que he tingut la sort de conèixer aquest mestre, de conèixer i aprendre de Josep Olives. I per això mateix celebro i em sembla una elecció, una tria molt encertada, que sigui precisament ell qui obri aquestes vetllades filosòfiques 2024 i ens parli de l'encarnació del mite. Espero haver trobat les paraules prou encertades per aquesta introducció i que vostès els hagin estat útils com a prèvia, així com un generador d'encara més curiositat i interès per escoltar el nostre ponent d'avui. Reitero el meu agraïment a l'organització i els deixo doncs amb Josep Olives, Josep, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Toni, per aquesta substanciosa presentació que m'agrada tenir
per escrit, de tant en tant me la llegiré perquè em posarà bé, em donarà molt bona energia, no? Sentir aquesta història que en realitat està introduint el tema ja. Perquè t'agraeixo també que hagis ja posat a tothom en sintonia amb el més profund del que s'ha de parlar aquí. Fent un parèntesi, agraeixo també les institucions de Vic i el Label per haver-me invitat aquí per segona vegada. Hi vaig ser l'any passat parlant d'un tema afí, que era la mort. I va ser una trobada molt agradable en aquest espai, al que ara faré referència d'una manera més profunda, donant una gran notícia als vigatans, que alguns ja la deuen saber, però que hi dedicarem uns minuts i això ens introduirà al tema del mite. Enllaço també pel que m'ha dit d'Antoni de la meva biografia, que jo, a més de ser un intel·lectual, un estudiós de tota la vida, no? Ja vaig néixer en una biblioteca tremenda perquè el meu pare era catedràtic de grec, o sigui que a mi les humanitats em van entrar des de quan estava allà, com en diuen, en aquell pessebre petit. No, el bressol no, el bressol també, perquè me'l posaven allà al despatx del meu pare entre dues butaques, o sigui que jo, Plató, Aristòtil, Sèneca, Virgili, tots aquests eren els meus, els vaig mamar amb la llet de la meva mare, com aquell qui diu, no? I, no, el parque, em deien. Els nens petits ens posaven en un parque que tenia com quatre berenetes i allò ho posaven al despatx del meu pare quan la meva mare se'n anava a la tarda, per exemple. No? I allà era una biblioteca tremenda. El meu pare era, a més de catedràtic de grec i traductor de Plató, era bibliòfil. O sigui que jo vaig tenir una entrada directa a les humanitats, netejant el llom dels llibres, traient-los la pols amb un plomero, etc. No? Però bé, això és per dir que, a més de la meva vida d'estudiós i de coneixedor de les humanitats i els autors antics, també haig de dir que com més coneixes aquests autors fantàstics que són els de l'antiguitat, que són més pròxims que els moderns, ho dic també, perquè quan els llegeixes sembla que t'estiguin parlant a tu amb una carta personal. Són tremendament pròxims, no? Virgili, Sèneca, Plató de vegades és una mica més complicat perquè ja es filosofa molt, no? Però Ovidi, per exemple, les Metamorfosis d'Ovidi, us estic dient llibres per introduir-se a la mitologia, no? Molt interessants. No? Doncs ens parlen d'una manera molt pròxima. Jo, a part d'estudiar aquests autors, diguem-hi, aquest pensament, com un erudit que podia ser. El meu pare, per exemple, em deia, jo sóc erudit, no sóc savi. Jo tampoc sóc savi, però em va interessar la saviesa des del principi. I la saviesa és reconèixer fonamentalment que tu no saps res. I com més estudies, més te n'adones. Perquè veus la talla de les persones que han sigut predecessors nostres, ancestres, en l'antiguitat i a l'edat mitjana. I així és com la humanitat ha anat a més amb tecnologia, computadores, informació, etc. Tanta informació que sovint ens quedem col·lapsats amb tanta informació, no? Doncs en matèria d'humanitat hem anat endarrere, si es pot dir. No tothom. El que vulgui té el camí obert per anar-hi. Però diguem que el món actual no ens dona temps de tornar a la saviesa. Perquè la saviesa no és erudició, és un buidar-se de tot coneixement i contínuament anar al gra de lo més important, no? De tot això, de tota aquesta informació que tinc, de tot això que m'han ensenyat, què és lo més important? Què és lo aplicable? Quin és el regal que puc fer als altres de lo que jo he comprès de tot això? Això té a veure amb la saviesa. O sigui que a la saviesa ens hi posem sempre des de la ignorància. Llavors, el mite serveix per això. Els mites, que són historietes, com ha dit Antoni, no?, Toni Selles, o sigui, històries de molts tipus, diferents, però totes es podria dir que són com meravelloses. No necessàriament fantàstiques, perquè algunes són com realistes, però són històries boniques, que tenen molt encant. Estan basades en simbolismes i contínuament estan a la frontera de la meravella. I simplement recordant-ho,
Pensem que això forma part de totes les tradicions espirituals de la humanitat, no només el cristianisme, que tenim la història sagrada, amb totes aquelles meravelles, no?, de la creació del món, els set dies, Adam, Enoch, que va ser el primer constructor de ciutats, després tots els profetes, no?, Noé, Abraham, Moisès, totes aquelles històries increïbles, i després el Nou Testament, que també està ple d'històries, no?, la història de Jesús. És una història mítica, podríem dir, en el sentit fort, que jo donaré a la paraula mite en aquesta vetllada. Perquè també, d'entrada, hem de dir que el mite moltes vegades avui dia es fa servir per referir-nos a una banalitat, a una mentida. Es diu els mites d'això, d'allò, de la política, no?, els mites de la història, no?, com dient els mites les coses que no són veritat, que són fantasies, que són mentida. Jo no em refereixo ara a la paraula mite en aquest sentit que tothom coneix, no?, perquè el mite és una mentida, això ja ho sabem. Al revés, em refereixo al mite com un dispositiu historiat, una pel·lícula, una narrativa, que si tenim les claus per poder-lo interpretar, ens condueix directament a assenyalar la veritat. Antoni també ha mencionat la veritat. Ha dit que la veritat ens farà lliure, seguint l'Evangeli. Va dir, citant-me a mi, que citava l'Evangeli, la veritat us farà lliures. No? I també ha dit el si mateix. El si mateix, buscar el si mateix. La filosofia, l'oracle de Delfos, que és l'orientació de tots, de Pitàgores, de Plató, a darrere seu, etc., diu, nocis auton, conèixer-te tu mateix, com la finalitat última de la filosofia. O sigui que tots els coneixements i conceptes serveixen sobretot per conèixer de tu mateix. El tu mateix, la veritat i la ignorància coincideixen en aquest punt. Perquè el que som nosaltres mateixos és una cosa que no es pot, que no és una cosa, que no es pot conceptualitzar. I el mite es refereix a això. Perquè el mite ve dels antics misteris. També haureu sentit anomenar que a l'antiguitat hi havia una religió que es deia mistèrica, els antics misteris, no? N'hi havia molts, totes les ciutats tenien els seus misteris. I en els misteris es produïen les iniciacions, o sigui que es donaven coneixements que ajuden al coneixement d'un mateix i del món perquè la gent, els ciutadans, ho poguessin accedir-hi en la mesura de les capacitats de cada un. I això anava des de cerimònies externes, religioses, podríem dir comparables avui dia al que són els passos de Setmana Santa, no?, que van aquells patabom, patabom, amb tots els passos, i allò arriba a tot arreu del poble, inclús a la gent que no són creients. El dia que passen els passos de la Setmana Santa, tothom va al carrer, tothom canta a Déu Nostre Senyor, la Mare de Déu, etc., perquè alguna cosa arriba allà també, no?, la inspiració i gent que els hi canten saetes. Doncs això també ho tenien els antics. Els misteris de Dionisos componien també tota una sèrie de cerimònies que arribaven a tot el poble, i després hi havia capes més interiors de gent que els interessava més profunditzar. I llavors allò se'n deia la iniciació pròpiament dita. És a dir, que llavors totes aquestes històries que ens han arribat en forma de mitologia servien per un coneixement d'un mateix. Per què? Perquè historiaven una sèrie de temes que es podrien dir arquetips, que són l'estructura de la psique, són l'estructura interna de l'ésser humà, comuna a tots nosaltres, i als xinos, i als negres, i als homes de la prehistòria, i els que vindran més endavant. Això són els arquetips. Els mites pertanyen als arquetips. Són l'estructura interna del món, que es podria dir, subtil, present en totes les ments dels humans, present en totes les formes del sol i la lluna i d'aquest rellotge que és el cel i de la manera com es mouen tots els planetes, que qualsevol que s'hi hagi ficat una mica, sigui astrònom o sigui astròleg, se n'adonarà que és una mecànica però prodigiosa la manera com està fet el cel i com es distribueixen les llums en formes de cicles. I com això crea la naturalesa, perquè és per la fecundació del sol que la terra dona les plantes, també col·laborant la pluja que baixa del cel. O sigui que m'estic referint a una idea d'ordre, de cosmos. Pitàgores
diu que el cosmos és el vestit que es posa Déu per manifestar-se. I això vol dir cosmos. Cosmos vol dir cosmètica. Bé, per entendre què és el cosmos, s'ha de pensar en la cosmètica, perquè en grec cosmeo vol dir acicalar-se, poner-se guapo. Quan et poses davant del mirall i veure el bigoti, la barba, els cabells, que estigui tot ben posat el traje. O sigui que Déu Nostre Senyor es manifesta en el cosmos. El cosmos és ell manifestat, per dir-ho així. És una idea molt forta, no? No està separat de Déu. No està separat. Llavors, els mites parlen d'aquesta estructura. És una de les maneres que tenim de poder accedir a aquest coneixement d'aquesta estructura, que és l'estructura interna del món, tots els dinamismes de la naturalesa i de les cèl·lules i de tots els moviments tectònics i siderals, etcètera, etcètera. I també parlen de la dinàmica i l'estructura interna de nosaltres mateixos en lo invisible. Llavors, per entrar en un exemple, que és on anava, l'exemple d'Hèrcules. A mi a les cerimònies olímpiques em van demanar un tema per presentar Barcelona al món i els vaig dir, mira, hi ha la coincidència de que Hèrcules, la figura d'Hèrcules, resulta que segons la llegenda és el fundador dels Jocs Olímpics, perquè una de les llegendes fundacionals dels Jocs Olímpics es descriu com una carrera que fa Hèrcules des de la seva escola, que està a l'illa de Creta, on ell estudia amb els seus companys, justament amb una escola iniciàtica que els ensenya els principis del coneixement d'un mateix, i llavors un bon dia fan una carrera a la casa del pare, del seu pare, i el pare és el pare etern, és Zeus, els grecs li diuen Zeus, que és com el rei de tots els déus, la generositat i la capacitat fecundant representada. Això és Zeus, que els romans li diuen Júpiter. Júpiter, Zeus Pater, Júpiter, Zeus Pater, Zeus, Deus. Després es torna amb la paraula Déu, Déu. O sigui que és una carrera que fa Hèrcules a la casa del pare. Ja s'entén que això és un viatge interior, perquè el pare el podem reconèixer a dins nostre. O sigui, la causa, la font, la consciència primera que ens ha creat i que ens està creant en aquest moment, perquè la vida nosaltres no l'hem inventada, no ens hem creat a nosaltres mateixos. Llavors vaig agafar aquest tema de la Fundació de Barcelona i de la Fundació dels Jocs Olímpics i treballant amb diversa gent i sobretot amb el grup La Fura dels Baus, perquè tots ho veiem molt complicat i al final vaig acabar treballant amb els de La Fura, vam fer el que vam poder i ho vam representar, que alguns de vosaltres si sou molt joves, però si mireu a l'internet veureu que es va representar una carrera, la carrera, aquesta carrera d'Hèrcules, amb un ninot mecànic molt alt que travessava tot l'estadi fent grans gambades. I també sortia una batalla naval que representava tots els treballs d'Hèrcules. Això s'ajuntava amb la llegenda barcelonina, que la llegenda de Barcelona diu que la ciutat va ser fundada per Hèrcules, el qual és veritat, perquè estudiant a fons el tema, un se n'adona que Hèrcules, com la majoria de personatges que surten a les històries mitològiques, és també un personatge històric. O sigui que això em serveix ara per dir que el mite té dos vertents fonamentals, una vertent física, real, històrica, i una vertent metafísica, que es refereix a l'interior, en aquests arquetips que jo mencionava fa un moment. Llavors, en el cas d'Hèrcules, no ens hem d'escandalitzar si hi ha una llegenda que diu que aquest temple va ser construït per Hèrcules, perquè ara se li diu el temple romà. També se li ha dit el temple de Júpiter, com el temple de Barcelona, que també es diu el temple romà, el temple de Júpiter. Però és que Júpiter és el pare d'Hèrcules. I la tradició antiga, el temple de Barcelona es deia que era la tomba del rei Hispà. La tomba del rei Hispà. I el rei Hispà és un aspecte d'Hèrcules, és l'aspecte hispànic d'Hèrcules, i també de vegades es diu el fill, perquè la mitologia té aquestes ambigüitats, que de vegades la dona és la germana, el fill és un aspecte, etc. O sigui que hem d'aprendre també tot un llenguatge interpretatiu per poder copsar el que ens estan dient els mites, no?
O sigui que segueixo referint-me ara a la vertent aquesta històrica d'Hèrcules. Vertent que està negada pel positivisme, o sigui, per aquest imperi del pensament racionalista que s'imposa a Occident i a Europa a partir del segle XVI. I en aquella època ja ens trobem a grans humanistes, com en Jeroni Pau, per exemple, o en Turell, o altres que hi ha aquí a Catalunya, o el més gran de tots per la mitologia hispànica, que és el Rodrigo Jiménez de Rada, que és un bisbe de Toledo, que recull totes aquestes llegendes antigues. I ens parla de la Fundació de Vic, de la Fundació de Balaguer, que també és fundat per Hèrcules, de la Fundació de Llívia, la Fundació de Barcelona, de Cádiz, a l'escut d'Espanya, encara hi ha les dues columnes aquelles, que és un dels treballs d'Hèrcules, les dues columnes d'Hèrcules que posa plus ultra, no? I ell va fundar també a l'illa de Santi Petri, a davant de Cádiz, un altre temple d'aquests. O sigui que Espanya, Toledo també, la Corunya també, Tarazona també, la Seu d'Urgell, Llívia, Mahó, totes aquestes ciutats tenen la tradició de que han estat fundades per Hèrcules. Això, havent estudiat el tema durant molts anys, que és un tema que m'ha interessat, ens remet al segon mil·lenni abans de Crist, en una època ja històrica, però que encara les històries es barregen amb els mites. Però diguem que el nom d'Hèrcules és un nom que està lligat amb un col·lectiu de civilitzadors, com molts noms de l'antiguitat. No era un nom individual, perquè els antics no eren individualistes com nosaltres. I quan es tractava de tradicions espirituals, un mateix nom servia per anomenar tot un llinatge espiritual. Això va passar també amb els coneixements egipcis en l'antiguitat tardana, que el nom de Tot, perquè Tot era equivalent al nostre Mercuri, que és el transmissor dels déus, és el comunicador dels misteris, el déu Tot, que el representaven amb aquell ocell que és un ibis, doncs el déu Tot era el símbol de la casta sacerdotal, que eren els que tenien totes les claus del simbolisme i de la mitologia, eren els iniciadors. O sigui que molts noms de l'antiguitat eren noms col·lectius i concretament el nom d'Hèrcules està associat amb un gran canvi de civilització que comporta, per una banda, l'abolició dels sacrificis humans. Les llegendes diuen que és una època en què s'aboleixen els sacrificis humans. Sabeu que a l'antiguitat hi havia sacrificis humans, cosa avui difícil d'entendre, però també es pot investigar i també és un tema interessant, no? O sigui que a la Bíblia, per exemple, hi ha el sacrifici aquell que Déu li mana a Isaac, no? Que sacrifiqui el seu fill, i també allà ja no es produeix el sacrifici, sinó que porten surt l'àngel, que porta un merdà, no? un bé mascle, no? I el, que estava enredat amb unes xarxes, i el substitueixen per Isaac, no? O sigui que Hèrcules està associat amb aquesta onda civilitzatòria que comporta l'abolició dels sacrificis humans. També comporta la introducció del cultiu de l'olivera, perquè l'olivera, com sabeu, o millor si no ja us ho dic jo, com la majoria de fruites i cereals, són, diguem, són coses aconseguides per enginyeria agrícola. O sigui, per empels, per sistema d'empels i de barreja de llavors i tot això. O sigui que l'olivera ve de l'ullastre. L'ullastre fa aquells olivons molt petits que es feien servir abans per l'oli de les llànties, no? Però per empelt i per enginyeria antiga, que això en sabien molt els antics, es aconsegueixen les olives. I es diu que Hèrcules va ser el que va introduir aquí el cultiu de l'olivera. A la tradició semítica es diu que va ser Noé, i que d'aquí ve el Sant Sadurní de Noia, perquè Noia és Noa, Noé, i que Noé va arribar aquí a tota una tradició cabalística antiga que diu que Noé va ser l'introductor. Noé, un altre nom col·lectiu, segurament, no? Doncs bé, Hèrcules és el que ens porten aquí totes aquestes coses i funda moltes ciutats, doncs entre elles la ciutat de Vic, segons diu la llegenda. I llavors això és una cosa molt bonica a tenir en compte, perquè el mite, hi ha a darrere també el mite de la fundació de la ciutat. I amb això, ha assenyalat ja Antoni Selles, que jo he dedicat tot un llibre que es diu La ciutat cautiva, i el trobareu publicat a Ciruela,
i és un llibre on explico això en detall, però pels antics s'ha de dir que les ciutats importants antigues van ser totes fundades. Fundades vol dir que no era una cosa banal, no era una cosa que es anaven posant allà la gent fent barraques perquè per allà passaven els mitjans de comunicació i la riquesa, sinó que era més que això, no? Encara que hi hagués un aspecte comercial, hi havia sobretot un aspecte sagrat, perquè es tractava de fundar la comunitat humana. I la fundació de la comunitat humana és una cosa que té directament a veure amb l'espiritual, perquè és col·lectivament que els homes ens realitzem com a persones. Un no es pot realitzar individualment. Ens realitzem amb els altres, compartint amb els altres, i entenent que el que ens fa grans és veure el bé comú. Quin és el bé comú de la humanitat? Els antics diuen que és l'ànima, i això fins al segle XIII. En Francesc Eiximenis diu lo bé comú, el bé més important i el més alt, és el bé de Nostre Senyor Jesucrist, és el bé de l'ànima. Això, és clar, són paraules antigues. Avui dia diem Senyor, Nostre Senyor Jesucrist, i molts inclús es poden escandalitzar. Però que consti que tots els antics i abans del cristianisme consideren que el bé comú no és un bé material, sinó que el bé comú és el bé de l'ànima, o sigui, el bé del nostre benestar. I estem bé quan els altres que estan amb nosaltres també estan bé. I el que més ens agrada a la vida és que els que tenim al voltant estiguin contents i de poder compartir amb ells cosa bona, no? Doncs això és el bé comú. Ara, els economistes moderns, jo he estat professor a la universitat, i el bé comú sempre es nega. Ja en el segle XIX els va començar a fer vergonya i deien, bueno, l'interès comú, l'interès comú. Els hi feia por la paraula bé. Ho havien de disfressar d'interès, entenent que el fonamental és l'egoisme i que tothom mira pels seus interessos i que en tot cas doncs, es mira l'interès d'un i l'interès d'altre i llavors mira quin és l'interès comú. No, no, és el bé comú, perquè el bé comú és realment comú, perquè la cosa bona que compartim és universal. O sigui que tots nosaltres, això ho vaig explicar l'altra vegada que vaig estar aquí, no? Tots nosaltres tenim aquesta doble vertent, que això, dient això no ens allunyem del tema, perquè Hèrcules és un heroi, i els herois tenen aquesta característica, que tenen dues vertents. Són fills d'una mortal, ell és fill, segons la llegenda de la seva mare, que es diu Alcmena, que és una idea de força. El què és la força? Alcmena, fill de la terra, té un naixement físic, no?, com tots nosaltres, però també és fill del cel. O sigui, perquè Alcmena és fecundada per Júpiter, per Zeus, i això és la història de tots els herois, eh? De tots els herois. Són maneres, diguem, infantils o fantasioses de donar coneixements que són molt importants, perquè s'està referint a nosaltres, a cada un de nosaltres, s'està referint a la condició humana. El mite és universal, perquè sí, expliquen la història d'Hèrcules, però entenent que som cada un de nosaltres. O sigui que Hèrcules és el que som nosaltres, i això és la clau d'aquesta conferència, i això és la iniciació per vosaltres, dir-vos que el primer de la mitologia és encarnar-la, encarnar-la, perquè no es pot entendre amb la raó, no es pot entendre amb el pensament convencional, sí que es pot encarnar, i encarnar vol dir que tots aquells personatges, totes aquelles històries, tot aquell diorama o aquell, com es diu, narrativa, avui es diu aquella narrativa, tota aquesta narrativa sóc jo, o sigui, igual que en la història sagrada, en les històries de la Bíblia, perquè si són sagrades és perquè tenen aquesta dimensió mítica, perquè no són simplement una història material, anecdòtica, bonica, divertida, per posar les figuretes allà al pessebre. Nadal és preciós, jo ho feia a casa i allò em fascinava, ens fascinava a tots fer el pessebre a casa, i a molts ens ha seguit fascinant de grans, no? Però diguem que el que fa sagrat aquestes històries és aquesta encarnació, aquesta capacitat de veure que tots aquells personatges sóc jo, que es refereixen a processos interiors i que em serveixen a mi mateix per aclarir-me en quant a les jerarquies, en quant a les prioritats i en quant als obstacles i en quant a les ajudes que jo puc trobar en el camí. Llavors, Hèrcules és fill de Júpiter, de Déu, o sigui que és diví, i per això té una força extraordinària també en el sentit físic i psicològic heredat de la seva mare. I llavors la seva vida és
una manera esportiva, diguem, d'enfocar tots els obstacles que la vida presenta, perquè tots nosaltres la vida ens presenta un paquet d'obstacles, òbviament. Venim aquí a treballar, o sigui, a treballar internament. Això és un altre coneixement iniciàtic molt important, perquè el món actual això no ens ho diu. Ens diuen que això és com una mena de parc d'atraccions i que tothom s'ha d'espavilar per tenir molts quartos i per espavilar-se, perquè hi ha tantes coses boniques i el món és tan gran i s'ha de viatjar per tot arreu i s'ha de consumir tot això que ens ofereix el mercat, que bueno, t'has d'espavilar per guanyar. Llavors això crea una frustració brutal, perquè tothom se sent angoixat perquè ningú arriba en el llistó mínim que ens posa la societat, no? O sigui que això és una entabanada, però de cuidado, no? Llavors, diguem que el mite ens ensenya a transitar per tots aquests obstacles, perquè la finalitat de la vida és descobrir-nos a nosaltres mateixos, com diu aquest lema de Noci Sauton, conèixer-te tu mateix. Per què? Perquè conèixer-te tu mateix vol dir descobrir la teva dimensió divina, la teva dimensió immortal, o sigui, la teva ànima veritable, virginal, tal com ha estat creada, encara que quedi enterrada per tota una concepció del món que ens han inculcat amb la formació i que està, diguem, no, potser no del tot equivocada, és molt reduccionista, perquè la formació convencional ens ensenya a identificar-nos amb el cos i amb la història d'aquest cos. I això ho som durant un temps, però només durant un temps. O sigui que el mite ens invita, altra vegada, a rememorar coses que dèiem aquí l'última vegada i a recordar aquesta doble vertent que la figura d'Hèrcules ens representa, i d'una manera més profunda encara, la figura de Jesucrist, amb aquesta que es podria dir com alternància entre lo diví i lo humà. Un Déu que es fa home, una consciència expandida, bonica, amorosa, tot això és la nostra essència. Tots hi tenim intuïció de que som amor, de que som ganes de comprendre, de que som ganes de compartir aquesta comprensió que tenim fins allà on arriba cada un i ganes de compartir cosa bona i d'ajudar-nos, no? Doncs tot això és són com pinzellades de la nostra condició divina. I llavors la vida humana és per això acabar-ho d'assolir, o sigui, realment reconèixer-ho. Però això es fa amb una intel·ligència que no és la intel·ligència cerebral, perquè la intel·ligència cerebral no pot. És una intel·ligència limitada. Llavors l'heroi el que fa és un viatge cap a una forma d'intel·ligència superior que se'n podria dir la intel·ligència del cor. I la intel·ligència del cor és la que ens permet encarnar els mites, perquè ens permet treballar amb el que se'n diu la intuïció. I la intuïció ja no és lògica racional, sinó que és empàtica, és directa. Quan som nens ho tenim. Els nens els has de fer moltes explicacions. Entenen de seguida els contes. Ho entenen. Per què? Perquè s'identifiquen totalment. El que passa és que la seva intel·ligència, o la nostra, quan som nens, està limitada amb altres aspectes que després ens convé desenvolupar. I per això ens maten a tots el nen interior, perquè es tracta de ser gran i de començar a funcionar com funcionen els grans, no? I això es podria dir que és un drama de la condició humana, però és un drama que té sentit, perquè llavors de tota la segona meitat de la vida es tracta de tornar a recuperar aquella saviesa, aquella bondat, aquella claretat, aquella energia del nen interior. O sigui que es podria dir que Hèrcules, en busca de la seva pròpia naturalesa, anant a la casa del seu pare, perquè el pare vol dir la font, no? la consciència primera, l'energia primera d'on brolla contínuament la vida, aquí i ara, aquí i ara. O sigui que nosaltres som fills de l'energia i de la consciència i de l'amor. I això és el que ens dona vida. Això és el que permet que el nostre cor i la nostra respiració estiguin latents contínuament durant tot un temps perquè ens en puguem adonar, perquè puguem profunditzar en totes aquestes coses. O sigui que llavors Hèrcules és molt bonic que Hèrcules hagi fundat la ciutat de Vic. Penseu, la fundació de la ciutat, per exemple, sempre es tracta d'un ritu geomètric. Comença situant l'altar. O sigui, els antics això ho fan amb els oracles. Busquen, per exemple, una vaca d'un ramat, una vaca especial, no? I la beneeixen i tal i qual, i llavors deixen que la vaca vagi a buscar el puesto més adequat d'aquell paratge, no? Els augurs a Roma ho feien mirar els vols dels ocells, no?
consultaven l'oracle i llavors esperaven que passessin, doncs, no sé, 5 corbs, en quina direcció anaven, etc. Ròmul i Remo funden així la ciutat, no? La Fundació de Barcelona, per exemple, l'explica mossèn Cinto Verdaguer a l'Atlàntida. Us remeto a l'Atlàntida, aquell gran poema que es va escriure en Verdaguer quan el marquès de Comillas el va fer capellà del barco, perquè el marquès de Comillas tenia els tabacos de Filipines, era un ricatxo de Barcelona que el van ennoblir, no? Tenia molts quartos i tenia els transatlàntics. I mossèn Cinto estava una mica tuberculós i li va dir, vine al barco que t'anirà bé, no? I el va posar de capellà del barco i va estar uns anys anant amunt i avall per l'Atlàntic. Mentre anava amunt i avall per l'Atlàntic va escriure l'Atlàntida, que és un poema, però increïble, no? Amb quartetes, i allà explica tota la mitologia antiga, perquè també era un savi, en Verdaguer era una persona que coneixia el grec i el llatí perfectament, no? Un gran estudiós. I va escriure, entre altres coses, en el mite de l'Atlàntida, no? I posteriorment la Fundació de Barcelona per Hèrcules. Llavors Barcelona, Hèrcules arriba allà, baixa, arriba amb una nau, hi ha tot el tema de les naus d'Hèrcules, no? Aquell, hi ha la flota d'Hèrcules i es perd tota la flota pel camí perquè van a fundar una ciutat, no saben ben bé on, i queda només una nau, la barca Nona, i aquesta barca Nona arriba a la platja de Barcelona. I llavors en allà Hèrcules diu, bueno, doncs toca aquí fundar una ciutat, i veu que és una plana molt bonica al costat de la muntanya de Montjuïc. És realment excepcional, perquè si baixeu per la costa veureu que al arribar al pla de Barcelona ja s'eixampla tota la costa, no? Bueno, és una manera bonica, doncs a la millor hi ha trossos d'aquests que s'han afegit en èpoques posteriors, perquè la barca Nona, que sigui Barcelona, vingui de barca Nona, doncs, bueno, ho diu el Rodrigo Jiménez de Rada, però, en fi, no, un no té per què creure's tampoc totes aquestes coses, però sí de treure'ls el que tenen de veritat, no? que és el més interessant. Llavors, Hèrcules funda la ciutat de Barcelona, que en aquella època es devia dir Laie, i era un turonet que estava al davant de Montjuïc. Montjuïc era una illa, i era una illa on es posaven tots els comerciants que volien comerciar amb els indígenes, i doncs segurament ell funda la ciutat de Laie, posant-hi un altar. La fundació de la ciutat era marcar el centre amb un altar, i aquest altar s'encenia el foc. L'altar sempre està associat en el foc. I llavors l'altar està associat al foc i a les coses de menjar. Els antics sacrificaven, no sé, coloms o vedells o el que fos, o cabres, etc. I llavors aquest menjar es compartia. Simbòlicament es convertia amb els déus, perquè el fum se l'emportava cap amunt. I llavors es reunien tots els ciutadans al voltant d'aquell foc i complien un ritu. I el ritu era d'alta significació simbòlica, perquè volia dir que menjaven junts. I menjaven junts un menjar que es compartia amb els déus, perquè sabeu que l'altar està lligat a la idea de sacrifici. I sacrifici vol dir fer sagrat, o sigui, vol dir invitar a menjar a lo invisible, o sigui, a la consciència, a les formes de consciència invisibles que ens connecten amb la pau, amb la bondat i amb l'amor. Això són els déus, són aspectes de Déu. Llavors, això és molt bonic perquè vol dir que Vic va ser, en època remota, en el segon mil·lenni, va ser fundat per un col·lectiu que es prenia la vida molt en sèrio i que reconeixien perfectament el bé comú i que van encendre un foc sagrat en aquí que s'havia de mantenir contínuament encès. Al voltant de l'altar es construïa el temple, perquè heu d'imaginar que abans que hi hagués temples hi havia el bosc amb una clariana i allà al mig posaven l'altar i després a sobre li feien un temple de fusta i després el temple va ser de pedra, etc etc. I això dona lloc a la ciutat, que després acaba tenint muralles i tota una sèrie de cases a l'interior. I el plano aquest normalment es fa quadrat, o sigui, marcant una artèria de nord a sud i una altra d'est a oest. Els llatins, els etruscos, van deien el cardo i el decumanus, per indicar que en el centre, en l'altar que estava situat en el centre, s'ajuntaven els de dalt i els de baix, i els de la dreta i els de l'esquerra, els del PP i els de l'altra banda, no? Tots aquí, i els rics i els pobres, no? O sigui, la idea de ciutat és una idea de coincidència de totes les diferències que són abismals entre els rics i els pobres i la dreta i l'esquerra en el bé comú. I què és aquest bé comú?
que el comparteixen el PP i els socialistes o els de Podemos. Quin és aquest bé comú? Quin és el bé comú que comparteixen els independentistes i els franquistes o estatalistes? Quin és aquest bé comú? Hi ha un bé comú? Quan trobem una persona que discrepa totalment de nosaltres i que hem de viure amb ella? Sí, jo afirmo que sí. Perquè dir que no és estar a la superfície de la humanitat. I el bé comú, ara podeu entendre bé, que el bé comú no té forma. El que té forma és la nostra individualitat. Té un cos que té una forma. Té unes idees que tenen cada un la seva idiosincràsia, la seva paleta d'idees, i unes emocions que també cada un té la seva paleta, segons si és català, si és andalús, si és nòrdic, si és negre, etc. No? I això constitueix la persona, però la persona no és més que la part exterior nostra. És la nostra... Persona vol dir màscara, disfressa. O sigui que la nostra disfressa és el jo individualitzat. Però això que Hèrcules i tots els herois volen reconèixer és el jo profund. I el jo profund no té forma. No està individualitzat. És consciència pura. Som consciència. Consciència energètica, eh? No una consciència filosòfica i tal, no? Consciència sense continguts. Per això se li pot dir presència. O sigui, el que fa que nosaltres estem aquí presents és el nostre jo veritable, presents i desperts. És difícil de reconèixer, perquè ho volem reconèixer tot amb la ment, i amb la ment això no es pot reconèixer. Per això, mite i misteri té aquesta arrel que es diu mi, els grecs mi, el verb muen, muen vol dir quedar-se mut, mutis, mu. Per què? Perquè és l'única manera de conèixer-nos a nosaltres mateixos. Per què? Perquè som misteri. Som misteri. I el misteri no es pot conèixer de la manera que ho coneixem les coses, perquè no és una cosa. Mai ens el podem posar davant, perquè és el que som. En tant que consciència, no en tant que cos. Perquè el cos, en definitiva, és una cosa. Per què és una cosa? Perquè podem veure'l. El podem sentir. I si el podem sentir, qui és el que està sentint? Soc jo que sento el meu cos. Jo sóc abans que el meu cos. El cos és un objecte. Les meves ideologies, les meves creences, tot això són objectes interiors, mentals, però diguem que en totes aquestes situacions també les meves emocions, si estic nerviós, si estic trist, si estic content, tot això són emocions, són coses que les puc veure. Totes les teràpies, per exemple, consisteixen en... T'ensenyen a distanciar-te de les teves angoixes, de les teves pors, dels teus traumes. T'ensenyen a veure que tu no ets allò. I els terapeutes et diuen, no, jo no sóc això, jo sóc poderós, etc. No? Bueno, perquè això és així. O sigui que el que nosaltres som, sent la consciència primera, sent aquesta presència, aquí, per exemple, ara, amb aquest estat de bondat i d'interès i d'atenció, perquè els que esteu aquí escoltant, si això no poguéssiu comprendre-ho, ja us n'hauríeu anat d'aquí. Perquè per aquest tipus d'intel·ligència, això és incomprensible. Llavors, els mites ens retornen en aquest respecte pel silenci, per la ignorància, pel no saber. O sigui que en realitat es podria dir que els mites són per la contemplació. I llavors aquí s'ha de dir que el mite va junt amb el símbol i junt amb el ritu. Les tradicions espirituals, no només la catòlica nostra, sinó totes les tradicions espirituals del món, s'expressen amb ritus, mites o històries sagrades i símbols. I llavors va tot junt, perquè si voleu comprendre la mitologia heu d'entrar també en el simbolisme i també en el ritu. Llavors, per exemple, en el temple cristià, perquè això és un temple pagà, no? En el temple cristià, però el temple pagà també tenia l'altar en el centre, això és universal, tot arreu, Orient, Occident, sempre en el centre hi ha el foc, no? Això he distribuït abans aquesta estampa, o sigui que ara podem anar en aquesta estampa. Aquesta estampa que... teniu, és un dibuix que vaig fer per explicar aquest mite que expliquen a tots els col·legis, que és el mite de la caverna, de Plató.
O sigui que en un moment determinat d'un diàleg molt bonic de Plató que es diu La República, ell es posa a explicar el mite de la caverna, que és una narrativa, una història, per explicar l'estructura del món i de nosaltres mateixos. I llavors això, tal com ho expliquen moltes vegades en els instituts, bueno, moltes vegades per no dir sempre, no ho saben, no ho poden interpretar, queda com una cosa estranya, perquè els hi falta coneixements tradicionals. Jo, havent estudiat simbòlica, sabia que Plató s'estava referint en aquesta imatge universal que és representar el món com un ou. Com un ou. Recordeu les llegendes egípcies, no? Les llegendes asiàtiques, no? Que el món se'l relaciona amb un ou, no? Com una forma perfecta, per una banda, i finita. Llavors Plató diu que en aquesta llegenda que parla de tots nosaltres, del nostre ésser i del nostre camí cap al coneixement, visualitzem uns esclaus que estan asseguts de cara a la paret. Aquí jo els he dibuixat com unes figuretes petites, això s'hauria de mirar amb una lupa, però hi ha unes figuretes que estan mirant de cara a la paret. I miren de cara a la paret i veuen unes ombres projectades. Ells no saben que estan projectades, veuen unes ombres. I llavors comencen a especular sobre aquestes ombres. Això denota la condició humana corrent, la condició humana de tots nosaltres. O sigui que aquesta paret de la caverna és el que podríem anomenar amb tota propietat el món sensible, el món que podem percebre amb la vista, amb l'olfacte, amb el gust, amb el tacte i amb l'oïda, els cinc sentits. Si aquests cinc sentits ens els desconnecten, desapareix el món, per dir-ho així, desapareix el món sensible i no podem percebre ni el nostre cos, ni les nostres mans, ni res del que està fora, no? O sigui que en la forma primera de consciència que tenim tots al néixer i en la formació convencional només se'ns parla del món sensible. I la ciència actual, per exemple, la ciència actual, esclar, no pot dir res espiritual, perquè és impossible, perquè només treballa amb tot el que es pot medir, amb tot el que és físic, no? Llavors això Plató ho compara com uns esclaus, que són aquestes figuretes, aquí surten com unes formiguetes, que estan mirant a la paret. O sigui que això vol dir una pirueta per nosaltres mentals i entendre, bueno, aquest món tridimensional tan real, no?, i tan sensible en el qual estem, això és una pantalla? Això és la perifèria de la realitat? Sí, Plató diu que sí, els antics també. O sigui que la formació aquesta convencional nostra en un món tan materialista és una formació que està invertida. Ens ensenyen a donar realitat allò que menys en té. Perquè el món sensible és un món canviant, és un món on totes les formes contínuament s'estan destruint, començant pels nostres cossos, i on les vides són limitades. Totes les formes tenen una vida limitada. Catalunya no durarà tota la vida, es desfarà, com s'han desfet altres nacions. I Europa també. I el cristianisme durarà sempre, com diu la religió cristiana. Durarà sempre en la seva essència. Però en quant a forma, ja s'està veient. Ara ja és una cosa de minories, però superminories selectes. Ja ha deixat de funcionar socialment, ja no es pot dir que... És un país que és catòlic perquè encara hi ha els temples catòlics, l'urbanisme és catòlic, a cada poble hi ha encara l'església en el centre, però quan això s'hagi aconseguit acabar-les de tancar, això s'ha acabat, hi haurà una altra cosa. Esclar, l'esperit continua i Déu està sempre present, això no hi ha dubte. Llavors, el mite platònic té interès perquè diu que hi ha un d'aquests esclaus que un dia aconsegueix trencar les cadenes i donar-se la volta, girar-se, podríem dir convertir-se, perquè girar la mirada vol dir una conversió. I la conversió aquí és fàcil d'entendre perquè seria girar, en comptes de mirar fora, mirar cap endintre. Amb un esclau se li ocorre mirar cap endintre. O sigui, això és el que Sant Agustí deia, la vida interior. O sigui, descobrir la vida interior, perquè nosaltres quan comencem ens ensenyen la meditació i aquestes coses, o sigui, tanquem els ulls, no? Perquè llavors comencem a buscar en la fosca, però bueno, de seguida podem reconèixer els nostres pensaments. Per exemple, mirar els nostres pensaments, ser conscient del que estem pensant, això és una gran conversió, és un gran canvi cap a dintre, perquè normalment funcionem automàticament. Quan una cosa ens fa ràbia, pum, ja saltem a fora a expressar-ho, o quan... etcètera. Totes les emocions ens fan por i de seguida volem reaccionar externament, no?, en aquestes coses, no? O sigui que és un gran pas
començar-se a adonar de que podem veure el nostre pensament i que podem veure el nostre món interior. I això se'n diu transitar de la intel·ligència mental, que és la intel·ligència que ens permet funcionar en el món de les coses, en el món sensible, a funcionar amb la intel·ligència del cor, que és la intel·ligència primera. O sigui que aquesta conversió en aquest esclau li permet veure immediatament que en el centre de la caverna hi ha un foc encès. I el foc, sabeu perfectament que té dos aspectes, que són la claror i l'escalfor. Són els dos aspectes, en té molts, no? Però són els dos principals. La claror i l'escalfor. I llavors jo pregunto, amb vosaltres, que us interessa aquest tipus de coneixement, internament parlant, simbòlicament parlant, en el mite, què significa aquesta girar-se cap a dintre per contemplar un foc interior? Doncs vol dir adonar-se'n de que en el nostre cos hi ha una consciència que està viva, com un foc encès, un amor, un carinyo, que hem d'aprendre a escoltar. Per què? Perquè el tenim totalment oblidat. Perquè ens han ensenyat a no fer-li cas, a dir que això no té cap importància. O sigui que el mite de la caverna ens ensenya en el camí cap a aquest reconeixement de si mateix. Fixeu-vos que al voltant del foc hi ha una passarel·la, diu Plató, per on passen totes unes figures que porten objectes diferents. I aquestes figures, al anar transitant per aquesta passarel·la, són les que després el foc projecta a les parets de la caverna. O sigui que això ens està dient que el món sensible és una projecció de figures arquetípiques, o sigui, de pensaments i d'emocions i d'energies subtils que formen part del nostre ésser interior. Llavors el mite acaba dient que aquest que se n'adona d'aquesta, diguem, riquesa i complexitat del món en la seva dimensió interior, se n'adona de seguida que sobre del foc hi ha una obertura, hi ha com una clau de volta. Això en els temples està representat, perquè el foc en el temple sempre és l'altar, i en l'església cristiana típica l'altar simbòlicament ha d'estar a sota de la cúpula, de la clau de volta, no?, que està marcada per una llanterna a sobre. I allò, per exemple, en Gaudí, que en sabia molt d'això, perquè en Gaudí va passar la vida estudiant el simbolisme, sabia molt. I el Gaudí, per exemple, recomana, el fet tota la seva família i tal, diu, en els temples, diu, hi ha d'haver un sol punt lluminós, ha de ser l'altar. I llavors queda clar que la llum aquesta de l'altar és projectada des del zènit de la cúpula. O sigui, és com una llum que baixa en el centre, en el centre del món, no? Està representant l'expansió creativa de la consciència en el centre del món. Llavors, esclar, aquest punt central o superior és molt interessant perquè ens permet comprendre que en realitat aquest foc, que és un foc de comprensió, de consciència i un foc d'amor, és transcendent en el món. O sigui que el món no és més que una manifestació d'aquesta energia primera i sobirana que tot ho crea aquí i ara i en tot moment, perquè s'ha d'entendre des del punt de vista dels mites que el mite creacional, aquella creació en 7 dies i totes aquestes idees de que Déu crea el món o la consciència crea el món, és una cosa que està succeint aquí i ara en tot moment. O sigui que estem sent creats tots nosaltres. I tots aquests llenguatges bíblics tenen que veure amb això. Les 6 direccions, per exemple, es poden veure de moltes maneres, però una manera molt principal és endavant, endarrere, esquerra, dreta, amunt i avall, i el nostre cor en el centre. O sigui que, des d'aquest punt de vista creacional, el món, hem d'aprendre a veure'l com que nosaltres estem en el centre. No estem en el centre com a individus, però sí que estem en el centre com a consciència. O sigui que per entendre el mite hem d'aprendre a situar-nos nosaltres en el centre, encarnar. Això vol dir encarnar el mite. Entendre que és un punt de vista que ens porta a pensar diferent i a funcionar d'una manera diferent, a posar-nos a nosaltres com a centre del món, com a consciència, basant-nos en la ignorància i en el no saber i amb la guia que trobem a tots aquells savis que ens han precedit i que ens expliquen aquestes coses.
O sigui que el món com una caverna, moltes gràcies, és molt interessant. I llavors aquest trànsit cap al nostre centre està impedit per tots aquests, diguem, aquest conjunt d'obstacles que cada un de nosaltres portem a la vida, perquè venim aquí a la vida a fer una feina de neteja de tot el que són impediments per reconèixer-nos a nosaltres mateixos. I això són els treballs, els mítics 12 treballs d'Hèrcules, no? Que són, doncs, el primer de tots és vèncer el lleó de Nemea. Vèncer el lleó de Nemea. El lleó aquí representa... Què és en mi el lleó? Què és un lleó en mi? Roar! Allò, no, aquell de... la Metro Golden Mayer, doncs té a veure amb l'arrogància, amb l'arrogància. O sigui que des del nostre ego, des del nostre jo individual, anem pel món pensant-se que som qui sap qui, no? Llavors, el primer treball és vèncer el lleó de Nemea i se'l posa llavors com un traje, no? Es posa, està representat a la Rambla de Barcelona, si baixeu, entrant a la Boqueria, en aquella font que hi ha, allà està posat el lleó de Nemea, i les fulles de roure, perquè també es fa una corona de roure. El roure, sí, robur vol dir força, no? La corona de roure, no? I a l'Ajuntament de Barcelona també està representat dels atributs d'Hèrcules. I al passeig de Sant Joan està representat ell amb una font. O sigui que, i si aneu darrere a la casa de la ciutat, veureu que allà posa amb una làpida llatina Barquino ab Hercule condita, fundada per Hèrcules. O sigui que Hèrcules representa aquesta possibilitat d'autoconeixement, no? Exitosa, a través de tota una sèrie de tràngols, que són els tràngols de la vida, però enfocats d'una manera esportiva i completament identificat amb el pare. En aquí, sense que ningú s'escandalitzi, he de dir que la mitologia ens aprèn, ens porten d'una manera natural a establir analogies que ens venen donades, perquè estem parlant d'Hèrcules i pensant en Hèrcules, i llavors diem, home, caverna? Caverna hi ha la cova de Betlem, no? Per mi la cova de Betlem és un punt de referència fonamental. Què hi ha en el centre de la cova de Betlem? Hi ha el nen, no? El nen diví. O sigui, resplendor de llum que atrauen els pastors en els reis d'Orient a tot arreu, no? I van tots en allà a servir-lo, no? I que li porten tot. És molt interessant el mite, en podem dir mite, perquè si l'enfoquem d'aquesta manera, com una porta en el misteri que som, ens dirà moltes coses. Ens dirà que aquest jo profund se'ns presenta moltes vegades com un nen que està perdut, com un nen que va ser rebutjat a la infància, ple de pors, ple de traumes, ple de falta d'autoestima. O sigui que es podria dir que el nostre viatge espiritual comença per acollir aquest nen interior, no? Com ho fa la Mare de Déu amb el nen, no? Entenent que aquest nen està en un pessebre, el Betlem. Betlem, Betlehem vol dir la casa del pa. Lehem vol dir pa, en llengua hebrea. I Bet és la casa, Bait. Elisabait, Elisabet, és la senyora de la casa, no? Bait, casa, és la Betlehem, la casa del pa. Llavors això també és molt interessant, perquè el nen Jesús està en un pessebre. El pessebre és un lloc de menjar, és on van a menjar. I després ell, quan és gran, ens diu que ell és el pa, que ell és el pa de vida. Qui no menja d'aquest pa i no beu d'aquesta sang no pot entrar en el regne del cel, no pot entrar en el regne del meu pare. Llavors, què vol dir això, entenent que està parlant de mi mateix? No parla d'un senyor que va néixer amb tota la veneració que mereix, amb tota l'adoració, no? Però no és el ressuscitat, està vivent, és viu. O sigui, la història sagrada ens parla d'una cosa que està succeint aquí i ara i sempre, i és per la contemplació, per comprendre aquest misteri que som nosaltres. Què és aquest nen interior que el tenim abandonat, que no li fem cas? Per què? Perquè de petits ja no ens van fer gaire cas amb aquesta part més emocional i més profunda, no? Llavors ja hem d'aprendre nosaltres a fer-ho de grans, i tornar amb tota una altra visió de les coses. Llavors el mite ens ajudarà. Fixeu-vos, Hèrcules ens porta a la cova de Betlem, no? I tantes coses, tantes analogies com es poden trobar quan ens dirigim a... en aquesta història dels mites. Hem fet referència a la fundació de la ciutat, en el temple, i hi ha tantes coses que ens podrien venir a tomb. S'estan acabant els minuts. Sempre passa així, no? O sigui,
La mitologia és una manera diferent de veure el món i de veure'ns a nosaltres mateixos. Molt interessant. Es podria dir des d'un altre punt de vista més psicològic, que és com aprendre a funcionar amb la meitat dreta del cervell, no amb la meitat esquerra. El cervell té dos parts. La que es desenvolupa amb la formació convencional és l'esquerra, la part lògica, analítica, el que és el coeficient d'intel·ligència és la part esquerra. No? De vegades n'hi ha que són molt burros de la part esquerra i que la part dreta ho capten tot de seguida. La jugada és aprendre a connectar, també es diu la masculina i la femenina. O sigui, es podria dir que els mites també són una manera intuïtiva, directa, femenina, infantil, de veure el món. La gràcia és ajuntar-les totes dues, no? Totes dues mites. És un llenguatge sagrat. Hi ha diferents categories de mites. Penseu que les llegendes populars, les rondalles també són mites, són restes de tradicions prehistòriques, que el poble, en la seva ignorància i en la seva falta de creativitat, les ha mantingut més o menys tal qual, afegint-hi algunes cosetes, però Déu-n'hi-do. Penseu en la Blancaneus, no? Que mossega una poma que s'assembla a la poma d'Eva, no? Mossega una poma que la deixa atontada, dormida, que no se n'entera de res. Qui és aquesta, en nosaltres, aquesta Blancaneu que ha mossegat una poma i que està pomé, com diuen els francesos, que només veu el món sensible, les coses materials, no veu, està cega. Fins al dia que arriba un príncep i li fa un petó en el cor. I llavors ella es desperta, es converteix, descobreix l'altra dimensió, la dimensió interna, el misteri. El misteri mai el descobrirem, eh? El misteri, la gràcia que té, és que és misteri. Perquè quan volem descobrir-lo, ja estem aquí, en el cervell. I pel cervell no el descobrirem, perquè no el trobarem mai com una cosa, perquè és el que som. O sigui que el mite ens ensenya a viure en el misteri. El silenci. Llavors jo us agraeixo moltíssim que hàgiu tingut la paciència d'aguantar aquest torrent de paraules i de pinzellades, que és que no hi ha una altra manera d'explicar-ho. I cada un ha de fer la seva manera. Llavors tenim un... Sí, moltes gràcies, Josep. Sí, ja podrà aplaudir, si vol. Segur greu haver-se d'escriure en un paper que faltaven 10 minuts, però així ho havíem acordat amb l'organització per tal que hi hagi temps també perquè les persones que avui ens acompanyen doncs, pugueu dir-hi la vostra, preguntar, comentar, expressar-vos. Per tant, qui vulgui, endavant, sisplau. Puc aixecar el braç. Ja... Sí, davant, davant. Aquí hi ha una pregunta. Sí, sí. Bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies. Tenia dues qüestions. Si entès bé, aniré ràpid. Tenim tres coneixements, el sensible, el racional i la intel·ligència del cor, d'alguna manera, que és el que ens permet accedir a aquesta divinitat, aquesta immortalitat que vostè, aquesta consciència, tot això seria el mateix, entenc? Sí. I que és capaç d'encarnar el mite. Això per una banda. Que és capaç d'encarnar el mite, no? Al final. Sí, sí. Però en tot cas, això no entra en contradicció també amb el fet de la dualitat ànima i cos, perquè donem més importància a l'ànima, en tot cas, quan el cos també és molt important per accedir a aquesta intel·ligència, no? I ja per acabar, vostè ha dit que al final és el misteri, però si es tracta d'un misteri, per què parlem de Déu, de divinitat, quan justament el misteri potser és millor no dir-ne res, no? De la docta ignorància que parlava Nicolau de Cusa, per exemple. Sí. D'això últim s'ha de pensar que el misteri, per exemple, el silenci, no és quedar-se callat. Perquè quan parlem paraules de veritat, aquestes paraules surten d'un silenci. El silenci sempre és la dimensió interior. No vol dir literalment quedar-se callat, el silenci. I llavors hi ha un factor fonamental, perquè aquest pensament racional
és l'obstacle per accedir a la intel·ligència del cor. I llavors està lligat, per una banda, al pensament racional al món sensible, no? És el que ens permet comparar les coses, etc., i també internament els conceptes. Però amb tot aquest tipus de pensament estem diguem, a la perifèria de nosaltres mateixos. I llavors, per accedir més enllà, el cos és un tresor, és una gran ajuda. I l'encarnació té que veure amb aquest recurs de sentir el cos, però és un cos ja sentit, el que ens comença a alliberar del pensament. Quan volem accedir en aquest foc central de nosaltres mateixos, el primer que fem per poder lidiar el toro aquest negre del pensament, el minotauro o la loca de la casa, per poder-lo transcendir, el que fem és sentir el cos. Per exemple, aquí tots nosaltres, doncs ara sentir que tenim un cos, o sigui, que estem asseguts a la cadira. I llavors notar els ossos, els isquions asseguts a la cadira i sentir els peus a terra, posats a terra. Sentir que tenim els peus, que tenim turmells, que tenim cames, que tenim cuixes. I llavors anem pujant, no? I tenim tot un abdomen i un tòrax. I llavors això fent-ho a fons, no? I fent-ho bé, i sentint també el nostre cap per dintre, les nostres galtes. Aquesta és una sensació corporal que ens allibera del pensament lògic, que apaivaga la nostra ment i que ens deixa de... ens allibera d'aquest exclusivisme, es podria dir, d'aquesta dictadura exclusivista del nostre pensament i de la lògica. Llavors la intuïció té que veure amb això, que amb aquesta manera d'estar que genera en aquesta encarnació, quan les idees les encarnem. Per exemple, la idea que dèiem de la cova de Betlem, no? Entendre que tota la cova és tot el món, no? Tot el món convergent en el meu cor, situat com a centre, humilment situat com a centre, perquè és humilitat, eh? El nen Jesús neix en un estable, no neix en un palau, neix en un estable. Llavors entendre que jo, per exemple, estic en un estable, que em sento insegur, que reconec la meva part vulnerable, la meva manca d'intel·ligència, les meves mancances de tota mena, més enllà del gran currículum que tinc de la meva vida. Però vull dir, és un canvi de mirada, i aquest canvi de mirada et situa en un centre que ja no té que veure amb aquesta arrogància del lleó de Nemea, no? De pretendre captar-ho tot amb la, diguem, amb la filosofia, no? amb el pensament racional. La gran decadència d'Occident, al segle XI, quan hi va haver el cisma amb els d'Orient, es van escandalitzar de veure que aquí ens tiraven pel camí de la teologia, no? Que, per altra banda, ha estat una cosa gloriosa, perquè Sant Tomàs d'Aquino i l'Escolàstica i l'Escola de Salamanca, bueno, és el súmum de la filosofia, el pensament tradicional. Però, a la vegada, ha estat un oblit del mite i ens ha fet caure en el racionalisme i en l'oblit de nosaltres mateixos. I això, el renaixement al segle XVI va ser brutal, perquè l'Erasme de Rotterdam i tots aquests grans humanistes van començar a fer mofa dels mites, de les històries sagrades, etc., com si fossin coses infantils, i dels ritus. O sigui, això del temple, reconèixer la geometria del temple i quan passes per davant de l'altar inclinar-te, o sigui, reconèixer que la geografia, la geometria, l'arquitectura t'està parlant. Hi ha japonesos que han vingut a Barcelona, hi ha un japonès que ha vingut a Barcelona i es va convertir al cristianisme sortint al Passeig de Gràcia, veient del metro, veient l'esquira i anant directe a la Sagrada Família d'en Gaudí. I va copsar el misteri, directe, a través de l'arquitectura. Per què? Perquè hi és. I també es podria dir de la litúrgia, que són llenguatges no racionals, són llenguatges mítics. Llavors, també s'ha de dir, la mitologia, el simbolisme i el coneixement dels arquetips és contradictori. És contradictori. Admet la contradicció. Per què? Perquè es refereix a una intel·ligència superior que està per sobre del ser i el no ser, perquè inclou tots dos. És i no és. Déu és i no és.
Llavors, la lògica aquí no té més remei que parar el carro. No és a través de la lògica. És a través de la ignorància. I això no vol dir rebutjar-la, però sí posar-la al seu puesto. O sigui, en aquest esquema de la caverna es podria dir que la lògica està entre les parets de la cova i aquesta primera passarel·la per on circulen totes aquestes figures. És un puesto intermediari. O sigui que el nostre és la anxila, no? És la serventa. La lògica és per la vida pràctica. La filosofia, en aquest sentit conceptual, de comparar coses, i això no és això, i això és diferent d'allò, tot això serveix per la vida pràctica. Saber on està l'estanc, on venen les botifarres, on venen on hem d'anar a buscar l'aigua, què hem de fer amb la criatura, és el que ens ensenya a moure'ns pel món. Però per coneixement, per lo espiritual no serveix. En absolut. Tots els mites parlen dels obstacles. O sigui, hi ha una part nostra que està en contra de la nostra evolució i que apareix a les tentacions de Jesús molt clarament, no? Però no pas podeu dir, aquesta exaltació dels mites, de la mitologia, i sobretot posar-ho per damunt de la raó, de vegades no sé si pot patinar, perquè sí, totalment. Tot el pensament alemany que va des de Schopenhauer endavant, i això segueixo de Lukács, per exemple, no és res més que una simple destrucció de raó i tornar una altra vegada al mite. Però en última instància, tot el nazisme es basa en una exaltació a través de mites, dels mites alemanys, nòrdics, sobretot nòrdics. I llavors, no sé fins a quin punt això sembla menys tenir la raó en funció d'aquest tipus d'intuïcions. De vegades s'ha de dir molt cuidar d'una intuïció, aquest tipus de dir, accedim a un coneixement sense haver de passar pel filtre de raó. Cuidado, això es pot portar a l'irracionalisme, i l'irracionalisme pot tenir conseqüències bastant... Sí, d'acord. T'he exagerat una mica. Tinc tendència a ser exagerat. Perquè a més hi ha poc temps i tot. És veritat, totalment d'acord. Totalment d'acord. Tinc una pregunta. Sí? Has apuntat com molt lleugerament al tema del pa, aquesta referència al cas del pa, sí. I has dit com a un que no t'ho haig de desenvolupar, com aquesta identificació, no?, de cadetes, no pares... Sí. Què queda aquí que no es diu? O més que predomina aquesta figura en relació a la mare o en relació amb l'intuitiu o... Sí. Bueno, sí. Quan diem pare, en aquest sentit, avui s'ha d'explicar això, no? Estem parlant d'això que no té sexe. O sigui, que és un pare-mare. Diguem que, per exemple, a Olímpia, als Jocs Olímpics, la carrera d'Hèrcules amb els seus companys, que ell és el que arriba primer, allà, al principi, hi havia el temple d'Hera, no de Júpiter, d'Hera, la deessa. Júpiter i Hera és una parella, que van junts. Llavors, per entendre això, has de pensar en el yin-yang. Saps aquell diagrama dels xinus? Hi ha pare i mare. Sí, és així. Sí, sí, és així. També s'ha de dir que hi ha totes les escoles psicològiques que han fet servir la mitologia. Per exemple, l'escola del Jung, no? I el Freud també fins a cert punt. I hi ha tota aquella cosa tan interessant entre el Jung alliberant-se de la dictadura del Freud, no?, que li volia prohibir el camí cap a les tradicions espirituals. I ell va tenir la valentia d'acostar-s'hi, de transitar-los. Però sempre es va limitar en lo psicològic. I lo espiritual no té forma. O sigui, lo espiritual està més enllà de les formes. Llavors, la raó, clar que és important la raó, sí, no? Per exemple, i tota l'escolàstica és que tot allò va a missa, diguem, veient el que són les filosofies que han vingut a darrere i tot, i tant que sí que és un punt de referència fonamental. Però es diu que Sant Tomàs mateix, al morir, tot allò volia cremar. I li van trobar cosit en l'hàbit un poema molt bonic que es diu Aurora Consurgens, l'aurora que torna a néixer, que és totalment poètic, no? O sigui, que ell mateix, doncs, com el missatge últim de la seva vida, era dir, bueno, és a través de la poesia, no? El mite té a veure amb la poesia, que no nega la raó.
però sí que la transcendeix. Quan vostè referia als arquetips, ho referia en sentit d'arquetips tal com els va definir? No, justament per això he dit aquesta referència a Jung. Arquetips com els tipus fonamentals. Els arquetips s'han anomenat de moltes diferents maneres. Per exemple, Dionís Areopagita, deixeble de Sant Pau i mestre el més metafísic de tots, de Sant Tomàs i de tots, platònic, no? Que junta el platonisme amb la teoria judeocristiana, ell parla dels àngels, no? Tot el rato d'àngels i dimonis. Els arquetips es podria dir són aspectes de Déu, àngels i dimonis. Els antics en les religions paganes eren els diferents déus. Els diferents déus són aspectes de Déu. Perquè Déu és un. És per això el misteri, perquè és l'un sense dos, diuen de l'uno sin segundo. És l'un sense dos. Perquè quan estem nosaltres i ell... No és així. Es diu també que qui es busca amb un mateix, qui es vol conèixer amb un mateix i es busca amb un mateix, es troba Déu. I qui busca Déu, es troba amb un mateix. No hi ha diferència. I això és misteri, clar. És misteri perquè no es pot... Perquè quan, per manifestar-se es desdobla. És una consciència que, o una energia que al manifestar-se es fa dos... Un subjecte i un objecte. Però el que som està més enllà d'aquesta dualitat. I ho som d'una manera natural. Ho estem sent aquí, ara. No en quant a lògica i en quant a capacitats mentals. Ho estem sent en quant a presència. En quant a innocència. Es diu que aquest retorn... Es podria dir que tota la història de cristiana és el retorn al paradís. Hi ha la Divina Comèdia del Dante, també molt interessant, la Divina Comèdia. Es podria dir, allà s'ajunta la mitologia antiga amb la mitologia cristiana. El paradís, quan arriba al paradís, Dante es banya amb un riu que es diu el Leté, Leteo, que és, Leté vol dir l'oblit, i allà és una capacitat que ens ve donada d'oblidar-nos de tot el passat i, per tant, de tot el pecat, de tots els errors, de totes les coses que hem fet malament, que no eren culpa nostra, en realitat, perquè ho vam fer perquè no en sabíem. Ho vam fer malament perquè no en sabíem més. Llavors arriba un moment de la vida que un mateix ha d'aprendre a perdonar-se i banyar-se amb aquestes aigües. També té a veure amb l'arrogància, perquè no són tan importants. O sigui que els pecats que hem fet, en realitat, són quasi tots pecats originals, com es diu. Pecat que ens el van transmetre, perquè els nostres pares també hi havien caigut, perquè els hi havien explicat d'aquesta manera. O sigui que hem d'aprendre també a ser benevolents amb nosaltres mateixos i banyant-se en aquest riu del Leté. I llavors li apareixen aquelles joves vestides de blanc, etc., en aquells prats amb els rius. Hi ha un altre riu que es diu Leonoé, ara no em puc ficar en tot aquest tema, però vull dir que ell es troba en una situació de pau, de silenci, de confiança, de benestar. I llavors el Dante, Virgili, fa el comentari de dir, ah, diu, això són aquells temps que els antics deien l'edat d'or. O sigui que l'edat d'or té a veure amb l'estància amb el paradís. Des del punt de vista mitològic, edat d'or i paradís, o sigui, la situació d'Adam abans de la caiguda, és el mateix. Està dit per tradicions espirituals diferents. I això és el que després... en l'arribar a l'edat moderna, se'n deia la condició natural de l'home, l'estat natural de l'home. Els il·lustrats ho deien així, després ho van malentendre, però al principi l'estat natural de l'home era aquest retorn a la nostra condició primera i autèntica, que no ha deixat mai de ser, que està sent, perquè ho estem sent ara mateix. L'únic que hem de fer és aprendre a reconèixer-ho, saber-ho reconèixer. Nosaltres, aprofito i dic modestament, parlant, ens trobem els dijous al vespre a les 7 amb la meva dona via internet, amb el programa Zoom, amb el que anomenem Cercle d'Humanitats, per aprendre a reconèixer aquesta bondat, aquesta cosa bonica que som i que tots tenim a dintre. O sigui que una invitació, perquè quan sortim d'aquí... tornem a carregar la motxilla, com si diguéssim, de tot el personal. Sí. És una invitació a residir
cada vegada més en un lloc que tu també ens has, nos has ido llevando, que és el centre. Que ja no, ja no té una història personal, que ja no s'identifica con cualquier cosa y quiere aquello y está en un guío, sinó que hay que recuperar la paz interior, esta cosa que ya, ya está, ¿no? Entonces, es muy bonito, muchas gracias, porque has ido conduciendo con todas tus palabras al lugar central, que se puede respirar, que se puede ser, y que todos estamos invitados a reconocer. Bueno, tenía que decir eso. Gracias. Gracias. Plego. Molt bé. Alguna inquietud ha quedat? Molt bé, estan tots convidats i convidades, com diu Josep, a participar del Cercle d'Humanitats, i també els recordo que aquesta és la sessió inaugural d'aquest cicle de vetllades filosòfiques que tenen continuïtat. Si no vaig errat, no tinc la data ara mateix en ment, però la següent, si no vaig equivocat... 20 d'abril. 20 d'abril? El 20 d'abril. Amb l'amic Xavier Escrivano? Intervindrà, exacte, el doctor Escrivano parlant precisament del mite de l'esfinx. Bé, ens queden també emplaçats aquesta nova sessió. Moltes gràcies per la seva presència, moltes gràcies, Josep Olives. Gràcies a tots.